Bon dia, classe de quart. Avui estudiarem la influència en l'art asiàtic i l'art africà en l'art europeu. Els colonitzadors menyspreaven les cultures africanes i asiàtiques, pensaven que eren pobles poc desenvolupats, no? I que els europeus tenien la responsabilitat de portar la civilització a Orient i a Àfrica. Quan aquests, els colonitzadors i les persones d'Europa que començaven a rebre objectes produïts en Àfrica i en Àsia, començaven a veure el seu art, aquesta percepció va canviar. S'adonaren que l'art asiàtic i l'art africà tenien uns codis distints, expressaven els sentiments de societats distintes, estaven elaborats amb tècniques distintes, però no tenien res que envejar a l'art europeu. L'art asiàtic era de gran bellesa i gran refinament i expressava idees artístiques, conceptes de gran profunditat que tenen que veure amb una civilització molt desenvolupada, amb unes idees filosòfiques i religioses també molt desenvolupades, que tenen que veure amb l'equilibri, l'harmonia i la voluntat d'arribar a lo essencial. El cas és que l'art asiàtic té moltes manifestacions, que van més enllà de la pintura, l'escultura i l'arquitectura. També parlem de la ceràmica, parlem de la porcellana, parlem de la cal·ligrafia, de la seda. Això va descobrir tot un món nou als europeus. Es tracta d'un art bidimensional que, a diferència del que fa Europa des del Renaixement, no tracta de representar els objectes en tres dimensions, de representar la profunditat. En això es poden fer nexes amb, per exemple, l'art romànic, no? Però a banda d'això també és un art molt colorista. És un art que de vegades pot ser molt barroc, estar molt recarregat, presentar un horror vacui, és a dir, un rebuig del buit, de la necessitat de decorar cada centímetre quadrat de la superfície de la pintura o de la ceràmica. I de vegades també és un art que tendeix al minimalisme, és a dir, a eliminar qualsevol cosa que siga accessòria o que no siga essencial. És a dir, és buscar amb la mínima cosa la major expressió de sentiments o de sensacions. Tot això va anar transformant, va anar canviant els paràmetres de l'art europeu, sobretot a partir de començaments del segle XX amb les avantguardes. Fixeu-vos en aquest bol o recipient de porcellana xinesa, no? El primer que vos cridarà l'atenció és que n'hi ha una sèrie de colors brillants, no? Una combinació molt colorista al recipient. També ha de cridar-nos l'atenció que no n'hi ha pràcticament cap centímetre quadrat que no estiga decorat. Tenim pardals, tenim flors, tenim insectes, tenim persones, habitacions, etc. N'hi ha un horror vacui, una por al buit, podem dir, no? I a més, és veritat que si vos fixeu en els laterals, n'hi ha persones i n'hi ha habitacions i sí que s'intuïs certa profunditat. Però aquesta representació no ha arribat o no pretén arribar al que van arribar els europeus, que ja sabem que podem representar paisatges, habitacions, etc., amb aquesta sensació de tridimensionalitat real. L'art japonès va fascinar especialment als europeus per la seva originalitat, les seues estampes, la seva particularitat en la utilització del color, i es va fer molt popular el japonesisme. Les particularitats de la cultura japonesa fan que avui dia també existisca una fascinació europea per les creacions, europea i occidental en general, per les creacions del Japó, no? Del Japó. Un exemple clar és el manga, l'anime, etc. Una imatge molt popular i molt coneguda és la Gran Onada de Kanagawa, feta per l'artista japonès Hokusai. Entre les seues característiques podem destacar, per exemple, la importància del paisatge i la seva utilització per a destacar estats d'ànims, sentiments, etc. També podem destacar l'ús abundant de les corbes, les formes sinuoses, la imitació de la naturalesa, que és imperfecta, però és de gran bellesa. I també podem dir que utilitzen colors plans, és a dir, que n'hi ha superfícies grans pintades amb un mateix color. Si observeu aquesta imatge de prop, veureu que realment n'hi ha 3 tonalitats de blau, solament 3 tonalitats de blau i una de blanc.
es combinen d'una manera perfecta, d'una manera harmoniosa, per a donar una gran bellesa i una gran expressivitat a la imatge. L'art africà també va revolucionar l'escultura i la pintura europea de principis del segle XX, sobretot. No es tracta d'un art altament refinat com en el cas de l'art oriental, però sí d'un art enormement expressiu. Europa en aquest moment va veure la potencialitat d'aquest art. Es tracta de màscares, d'escultures, en les quals els rasgos expressius de l'anatomia humana, els ulls, per exemple, en el cas de les màscares, la boca, el nas, etc., estan exagerats, estan representats d'una manera determinada per a potenciar la transmissió d'estats d'ànim, de sentiments. Les escultures africanes també tenen aquesta mateixa característica de l'expressivitat, es representen d'una forma esquemàtica, amb una part de l'anatomia molt exagerada, de vegades pareixen la combinació d'esferes, de prismes, no? Per als europeus pot resultar difícil endevinar el verdader significat d'aquestes obres artístiques, però sí que està clar que n'hi ha una relació amb els avantpassats, amb la màgia, amb els rituals socials, amb els rituals religiosos, amb la dansa. Immediatament els escultors i els pintors més punters o més innovadors de finals del segle XIX i començaments del segle XX a Europa van posar-se a imitar d'alguna manera aquest art africà, perquè d'alguna manera volien recuperar aquest primitivisme, aquesta sensació, aquesta transmissió de sentiments, aquesta explosió d'emocions i també aquesta reducció a lo essencial. Alguns dels artistes europeus copiaren aquesta estètica colorista i l'utilització de línies grosses per a definir els contorns dels objectes o de les figures representades, que s'anomena cloisonnisme. Un exemple d'això és, per exemple, Van Gogh. També la importància dels paisatges per a transmetre sentiments o estats d'ànim. Toulouse-Lautrec, per exemple, va adaptar aquesta utilització dels colors plans tan habituals en les estampes japoneses a les seues pròpies pintures i cartells. Picasso va pintar màscares africanes per substituir el cap de les persones en algunes de les seues pintures. Un exemple clar és les senyorites d'Avignon, en la qual n'hi ha 2 o 3 personatges que porten una màscara africana. L'artista escultòric romanès Brancusi va tractar de portar aquest primitivisme a les seues pròpies creacions artístiques i Giacometti va adaptar també aquest esquematisme, aquesta reducció a formes geomètriques simples de la cultura africana a les seues creacions escultòriques també. Dame los ritmos de los buzukis, los ojos negros, la danza inquieta del hechicero. Contamíname, pero no con el humo que asfixia el aire. Ven, pero sí con tus ojos y con tus bailes.